Hola amigues, hola amics! Avui als llibres d'en Joan Manel xerrarem d'una novel·la que ens transportarà a un llogaret al centre de Mallorca. Vos diu res el nom de Bearn? I ara en Miquel Ferrer, des de Rata Corner, una llibreria de referència per molts a Palma, ens farà la seva recomanació. Des de la llibreria Rata Corner avui vos recomanem Dolça introducció al caos, que és la tercera novel·la d'en Marta Orriols, que és una escriptora que a nosaltres personalment ens agrada molt i que pensam que aquest darrer llibre que parla sobre la maternitat i sobre prendre decisions i que realment passa amb un petit lapse de 3 o 4 dies, vos enganxarà i vos farà passar una bona estona. Moltes gràcies, Miquel. Ho tindrem molt en compte. L'autor d'aquesta novel·la no és un altre que el grandíssim Llorenç Villalonga, que es considera una de les figures més importants de la literatura en llengua catalana del segle XX. Algunes de les obres més conegudes, com molt de vosaltres ja sabeu, és la seva novel·la Bearn o la sala de les nines, i en teatre Mort de dama. Però avui xerrem d'una novel·la no tan coneguda, Les Fures. En Les Fures, en Villalonga ens continua ambientant la trama a un petit llogaret al centre de Mallorca, a la Mallorca profunda, a Bearn. A la primera part ens mostra com ell veia aquell lloc quan ell només tenia 9 anys i a la segona part ens mostra el que veu després de 10 anys sense haver visitat el poble. De tots els personatges tan pintorescos que apareixen, només les Fures, enigmàtiques i misterioses, són els únics personatges que no canvien ni poc ni gens, sempre igual. En Llorenç, amb l'ajuda dels personatges del poble, ens fa una descripció de com el temps i els esdeveniments històrics han canviat tota una societat. Novel·la curta ja editada abans, però que ara podem trobar en un nou format, feta per Viena Edicions, dins la seva col·lecció Petits Plaers. Edicions de petits clàssics, joietes literàries que poden dur dins la bossa, dins la motxilla, dins la butxaca, sempre mà per llegir en qualsevol moment. Jo ja n'he comprat uns quants, però en tenen molt més, Molt recomanable qualsevol d'ells. Au, ara ja podeu gaudir de bona literatura a la parada del bus, a la cua del banc, a la perruqueria, esperant qualque amic i en voler me contau què tal? Au, idò, fins aviat!